Coincidint amb el Dia Internacional del Dol Perinatal i Gestacional, l'Ajuntament de Sant Carles de la Ràpita ha inaugurat un espai de record al cementeri. L'alcalde de la Ràpita, Josep Caparrós, ha explicat que aquest vol ser un espai de memòria i record per a les famílies que han perdut un nadó abans de néixer o en pocs dies de vida. Un espai de trobada que permeti visibilitzar aquest dol. Ha pogut inaugurar este espai de recollida, este espai de dol de les morts perinatals i gestacionals i posar-lo a disposició de la societat rapitenca, de la societat ebrenca, com a primer espai que hi haurà al nostre territori, per a que estos processos que habitualment s'han de passar en massa silenci i que, per tant, a part del dolor que suposa tenir que gestionar una mort perinatal o gestacional, ho has de gestionar, les famílies ho han de gestionar en silenci, perquè la societat ho tenim amagat, cregut oportú, i ho hem fet avui, en motiu de la commemoració del Dia Internacional, hem cregut oportú posar a disposició este punt de trobada per a totes aquelles famílies que tenen que passar per la mala experiència de tenir una mort gestacional o perinatal, i d'esta manera que tinguin un punt de trobada, un punt al qual puguen viure els seus sentiments en total llibertat i en total, diguéssim, naturalitat dins de la situació complicada. El de la Ràpita és el primer espai dedicat al dol gestacional i perinatal que s'habilita en un cementeri a les Terres de l'Ebre. L'acte d'inauguració ha finalitzat amb una enlairada de globus blancs de la mà de l'alcalde i de la regidora de Polítiques Socials, Igualtat i Sanitat, Ona Tomàs.